A través de les seves xarxes socials, Álvaro Salinas es va acomiadar després de 2 anys al club. En una breu carta, Salinas lamentava que l'equip no hagi pogut assolir els objectius aquesta temporada, agraint el que li ha donat al club aquests 2 anys, així com l'afició. Tot seguit, la Unió Esportiva Olot va anunciar 3 baixes més. El porter Pol Ballester tampoc continuarà a l'Olot després de 2 cursos i mig. El barceloní va arribar a la capital de la Garrotxa amb la difícil missió de donar el mateix rendiment que Xavi Ginard, un dels millors porters que ha tingut el club. Ballester no va tardar en demostrar el seu nivell i fins i tot va ser el porter menys golejat en una de les temporades que ha estat a l'Olot, convertint-se en un fix i en una assegurança sota pals. José Antonio Soler també posa punt i final a la seva etapa a l'Olot. Després de 2 cursos, Soler va ser una de les grans notícies al mercat d'estiu de l'any passat, quan a última hora va signar amb l'Olot per continuar amb el projecte de Raúl Garrido. El lateral de Zenet ha jugat prop d'uns 50 partits i ha estat un dels jugadors desequilibrants de l'equip des de la seva banda. Finalment, qui també marxa és Juan Delgado. Va arribar l'estiu provinent del Baracaldo i ha estat el davanter titular de l'equip acompanyat de Jordi Xumetra, amb qui han fet bona comunió aquesta temporada. En total ha fet 6 gols, 4 baixes importants per a un equip en plena regeneració, que ben aviat s'haurà d'anar reforçant per fer un projecte potent de cara a la tercera federació.